10 titulars del carnet jove i els seus acompanyants van ser els afortunats de gaudir d'una intensa jornada al Circuit de Catalunya. Recorregut per les instal·lacions, aprendre com s'organitza una cursa i el més esperat, motocross o buggy, copilotatge a més de 200 km/h i karting. Em semblen molt bé aquestes iniciatives del carnet jove, de fomentar tot això dels sorteigs, de les visites. Aquestes iniciatives em semblen molt bé per la gent jove perquè pugui fer moltes coses, activitats diferents i està molt bé que puguin donar aquesta oportunitat. La sala de control, amb més de 40 monitors, és on es supervisen cada un dels angles del circuit. La sala de control a nivell audiovisual ha sigut una passada, amb moltíssimes càmeres, tot controladíssim, sabent el que passa a tot arreu i és impossible escapar-se d'aquelles càmeres. La sala de premsa va ser la que més va sorprendre, ja que té capacitat per més de 400 periodistes. No me l'imaginava tan gran com l'he vist, em pensava que es reduïa tot molt i quan he vist que hi cabien tantíssimes persones allà dintre, dic, mare meva, això vol dir que realment la Fórmula 1 arriba a molts llocs. El pòdium m'ha semblat una miqueta més petit del que m'esperava. Sobretot, tanta gent, com veus a la tele, suposo que des de la televisió ho veus una miqueta més gran del que realment és. Però, sobretot les pistes que té el pòdium són impressionants. Conèixer un box per dins i ser a prop d'un Fórmula 1 no és una experiència que es pugui viure cada dia. Abans de dinar, unes voltes de copilotatge a 240 km/h. Quina passada, tio! El copilotatge ha anat perfecte, no m'ho esperava pas així, ha estat una experiència inolvidable i super recomanable. La volta aquesta que hem fet ha sigut impressionant amb el cotxe, les acceleracions brutals, les curves impressionants. A més, jo he tingut la sort de passar per recte, ha sigut una sensació com d'estar a la cursa i molt bé, la veritat. Després de dinar, unes tandes de motocross o buggy per a uns i unes voltes al kàrting per als altres. El circuit m'ha semblat molt bé, té unes característiques molt especials, és per aprendre a derrapar. Jo no ho havia provat mai i m'ha semblat una experiència molt divertida. El càrting molt bé. M'ha agradat perquè ser a l'aire lliure no és el típic indoor i més aquí al costat del circuit, amb tots els col·legues i tal, la veritat molt bé. L'experiència m'ha semblat molt positiva perquè, la setmana que ve vindré a veure el Gran Premi de motos i ara he vist des d'un altre cantó, des d'una altra perspectiva el circuit. Participa en d'altres experiències, propostes, convocatòries i sortejos al web del Carnet Jove. Connecta't!